Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta diada de Sant Jordi complementada per llegir Mercè Rodoreda. L'Institut celebra des de fa alguns anys, commemora els dos dies de naixement i de mort de Mercè Rodoreda. Mercè Rodoreda, que vostès coneixen segurament com a autora, com a molt bona escriptora, va llegar a l'Institut els seus drets d'autor i tenim una fundació que porta el seu nom, que funciona gràcies a aquest llegat i que doncs, té una sèrie d'activitats, entre elles concedeix premis a diferents tipus d'obres que tinguin relació amb la literatura en general o amb Mercè Rodoreda en concret. Normalment per Sant Jordi i per la Diada obrim l'Institut. És una jornada de portes obertes. Enguany és una jornada una mica estranya perquè el 13 d'abril, ja fa dies que ha passat, que és el dia de la mort, que commemora la mort de Mercè Rodoreda, el 13 era un dissabte i hi havia la Setmana Santa pel mig, de manera que hem ajuntat les dues coses. No només això, sinó que els Premis Sant Jordi, que porten aquest nom, els Premis de l'Institut, que els donem al voltant de Sant Jordi, enguany els donarem el dia 30, per tant, una setmana després de Sant Jordi. No sé si aquest trasbals de dates té alguna cosa a veure amb el trasbals que viu el país en general, però, en tot cas, celebro que estiguin vostès aquí, que tinguin per llegir algun fragment d'aquesta obra de Mercè Rodoreda, Quanta guerra, que començaré jo, si em permeten, i els diré que cap a les 6 menys 10, una cosa així, acabarem, segurament quedarà algú per llegir, però en aquests moments rebrem a la consellera de Cultura, que fins fa 4 dies, literalment, era vicepresidenta de l'Institut i que era qui va tenir la idea d'aquestes commemoracions, d'aquestes lectures, que ella farà la lectura final. I a continuació, al voltant de les 6, tindrem una representació d'alguns fragments de la plaça del Diamant que veurem des d'aquí dalt. Teníem por si havíem d'entrar a la sala Prat de la Riba, però per sort el dia acompanya i els que vulguin veure aquesta representació que es farà al claustre podran fer-ho des del primer pis, de manera que serà una mica com aquests corrals de les antigues comèdies i espero que els agradi a tots. Sense més preàmbul, començo a llegir el primer capítol de Quanta guerra, de Mercè Rodoreda, i vostès saben que tinc aquí la llista dels que ens seguiran, la senyora Esther Franquesa, que és la directora general de Política Lingüística, és la que ve després, i li prego que vagi amb ella i els següents, que vagin nomenant els que hauran de llegir després. A mitjanit. Vaig néixer a mitjanit, a la tardor, amb un atac al front no pas més grossa que una llentia. Quan feia enfadar la meva mare, deia, mig girada d'esquena, sembles un caïn. En Josep tenia una cicatriu a la cuixa esquerra, a la part de dintre, en forma de peix, que feia riure. En Rossent, el fill del drapaire que ens deixava l'asa i el carretó per anar a dur clavells al mercat, tenia la punta del nas vermella i feia riure. En Ramon, el fill del carnisser, tenia les orelles punxegudes i feia riure. Jo no feia riure gens. Si alguna vegada feien pinya contra mi i m'atacaven perquè no volia seguir-los en els seus jocs, els obligava a recular cridant que el dimoni era el meu oncle, que per poder-me conèixer de seguida, encara que estigués barrejat amb altres nois, m'havia marcat el front abans de néixer. Era ros com un fil d'or. A 3 anys, com que la meva mare no m'havia fet tallar mai els cabells, que em queien atribuixonats a banda i banda del coll, tothom em prenia per una nena. El dia que la meva mare em va dur a veure el pare Sebastià per fer-me entrar al col·legi, el pare Sebastià, tot mirant-me amb pena, va dir «Aquí no prenem nenes». La meva mare es va desfent explicacions que li dolia de tallar-me els cabells tan preciosos que encara era massa petit i que pelat tindria fred i mentre ella s'explicava, jo, que ja sabia escriure el meu nom, em vaig acostar a la pissarra, vaig agafar el guix i en blanc damunt de negre vaig escriure en lletres grosses i tortes. Adrià Guinart. El pare Sebastià se'n va adonar de seguida i amb les mans juntes va dir «Quin arcàngel!».
Vaig entrar al col·legi amb els cabells arrenats, desesperat de no tenir-los com abans i més savi que els altres nens petits. El pare Sebastià em feia seure al seu costat mentre explicava la història sagrada, perquè, assegut en el banc, deia que el molestava la meva manera de mirar massa de mussol. Teníem una carpeta grossa plena de grans estampes, tancada a l'armari de les llibretes, dels llapis i dels guixos. Mentre ell parlava, jo, sempre jo, amb el punter, havia d'assenyalar tot el que anava anomenant. El mar mort, el bastó de Moisès, les taules de la llei, l'arbre del bé i del mal, Adam i Eva guarnits amb pàmpols de figuera. Assenyala Salomó. Em moria de vergonya quan havia d'assenyalar el que va perdre la força quan li van tallar els cabells. Assenyala l'àngel anunciador, amb el lliri florit davant de Maria, ros i amb tirabuixons com jo abans d'entrar al col·legi, amb les plomes de les ales, una llista blava, una llista vermella, l'àngel s'aguantava a mig aire. Amb la làmina del diluvi, tots els nens de la classe, fins als més distrets i endormiscats, es revifaven. Mentre seguíem el punter la volta de colors de l'arc iris, em semblava que volava per entre el verd i el morat, el groc i el rosa. No havia dit el pare Sebastià que jo era un arcàngel? Els arcàngels volaven. Abel i Caín no respirava. Abel pasturava. Caín llaurava i suava. Somiava història sagrada. Somiava àngels. Somiava sants. Em somiava a mi vivint història sagrada, travessant deserts i fent rajar aigua de les fonts. El dia que tocava la làmina de la crucifixió, així que arribava al camp de clavells, corria d'una banda a l'altra, m'estirava amunt, tan amunt com podia, de puntetes, per sentir les estrelles que deien «Pobret, pobret, no té ales». Endavant. La casa era vella. L'aigüera feia pudor. L'aixeta degotava. Els dies de vent entrava fred per les escletxes, però al bon temps l'olor de les flors es ficava a tots els racons. Els diumenges que el meu pare no tenia ganes d'anar a veure els cosins, em duia a passejar. Ens passàvem hores asseguts en un marge i de vegades l'aire duia fils que arrencava el cor de les flors pobres i alguns se m'encastaven a la roba. La gent era tota igual, amb cames, amb cuixes, amb ulls, amb boques, amb dents. Agafat de la mà del meu pare, que era alt i era bo, jo anava dret com una bitlla. No sé per què les nenes em feien ràbia. Si algun dia em podia agafar una, li cargolaria el coll com a un ocell. Prenien la mort de les mares. Una veïna que treballava a la fàbrica de teixits tenia una nena. Un dissabte a la tarda va demanar a la meva mare si la hi podia guardar. Jo estava molt amoïnat. La meva mare m'havia dit que havia anat a comprar una germaneta, que mai més no estaria sol, que tindríem una nena a casa que riuria i ploraria. Quan vaig preguntar-li per què havia comprat una nena i no un nen, em va dir que ja havia rebut l'avís que seria una nena. La tarda d'aquell dissabte, la meva mare em va dir que havia d'anar a parlar amb algú de la venda dels clavells i em va dir que havia de vigilar la nena de la veïna, que sobretot no se li acostés al gat. Així que la meva mare va haver sortit. Vaig anar a mirar la nena que dormia i el gat que la meva mare havia tancat a la cuina. La nena es deia Mariona. Era de color de rosa i duia arracadetes d'or. Estava posada damunt de dues cadires ajuntades. La vaig agafar i la vaig deixar a terra. El gemec que va fer em va tallar la respiració. La vaig començar a despullar com si despullés una nina. Fora cosset, fora calcetes, fora draps, fora sabatetes de llana. No li vaig poder treure les arracadetes perquè no sabia com s'obrien. Quan la vaig tenir com un cuc, la vaig posar damunt una tovallola i la vaig arrossegar, estirant la tovallola fins al començament del camp. La claror del sol va acabar de despertar-la. Arrupit al seu costat, li mirava les genives pelades, els cabells, tot just quatre i molt prims. Tenia els ulls de color de violeta amb esquitxos d'or. Boig de sentir-me gran, al costat d'ella tan petita, vaig anar a arrencar totes les violetes. Només havien de ser violeta els seus ulls. Al mig del camp, entre dos rengles de clavellines, damunt el regueró de l'aigua, li vaig fer un llit de fulles de violeta verdes i rodones. I amb por de trencar-la, la vaig deixar allí. Un moment va deixar de respirar i de seguida, amb un pam de boca oberta, van començar els plors. Em van venir ganes d'endur-me-la al terrat i pel tros de brana trencada tirar-la dalt a baix. Corrents vaig anar a buscar el gat, li vaig deixar tocar i estava quiet. Mira el gat, mira.
Li vaig fer passar una maneta per l'esquena del gat, que tot d'una va voler fugir, li va saltar per sobre i li va esgarrinxar el pit. La meva mare havia explicat a no sé qui que si les criatures ploren massa estona, a seguida acaben trencant-se. Quieta, maca! Pensava que se'm trencaria com una tassa quan et cau de la mà. La nena estava coberta de sang. La meva mare va esllomar-me. Jo em volia morir. Vaig pujar a la teulada del cobert de les eines i em vaig tirar dalt a baix. Vaig caure de quatre gapres. I tota aquella nit, que era de lluna, la vaig passar tirant-me de dalt del cobert a terra. Al cap de poc va néixer la meva primera germaneta. I a la nit em vaig plantar. Després de fer un sot molt fondo al peu de l'avellaner, m'hi vaig ficar i em vaig cobrir de terra fins als genolls. Havia dut la regadora plena d'aigua i em vaig regar. Volia que em sortissin arrels, ser tot branques i fulles. Ara, Montse Ayats. La meva mare era de Sarrià i tenia un camp de clavells a cavall de Sarrià i de Sant Gervasi, a la vora de la via del tren de Sabadell. Jo l'ajudava en la feina de fer esqueixos, regar i collir. Treballàvem de punta de dia a caiguda de nit. El meu pare va morir quan jo tenia 11 anys. Era maquinista de tren. Duia bigoti i tenia els ulls grossos i tranquils. Quan jo era petit, per fer-me dormir, se m'asseia a la falda i em cantava la cançó del roda que roda, roda que roda. La primera vegada que li va sortir aquell home al mig de la via, diu que la lluna semblava de foc. Per damunt dels arbres, a la banda dreta, una boira espessa semblava dormida. I un home, al vell mig de les vies, caminava de cara al tren. Així que el meu pare se'n va adonar, va engegar el xiulet. L'home, que de primera petit, s'anava fent gran, caminava sense parar com si al davant no se li acostés un tren a tota marxa. Tal a la vora va arribar que el meu pare va tenir temps de veure com anava vestit. Pantalons de color ros i camisa ratllada de groc i de negre. I va frenar. Es sentiren xiscles per dintre dels vagons. Va baixar gent, darrere del meu pare. A la via no hi havia ningú. Va haver d'explicar a la companyia el que li havia passat. No havia arribat a l'hora. I tot hauria quedat mort si al cap d'un any i en el mateix lloc de l'altra vegada, però amb la nit fosca com una gola de llop, amb borrallons de neu que es despenjaven del cel amb calma, l'home que caminava pel mig de la via no hagués tornat a aparèixer vestit igual, pantalons de color ros i camisa groga i negra. El tren duia tota la velocitat, les rodes cantaven el roda que roda. Així que el meu pare el va veure, va engegar el xiulet unes quantes vegades, però l'home tossut s'anava acostant. Fins que el meu pare, amb el cor batent, va haver de frenar. Es sentiren crits de gent esglaiada per dintre dels vagons. El meu pare va baixar del tren. Al mig de la via no hi havia ningú. Amb uns quants passatgers van fer una batuda pels voltants. No res. El meu pare sentia que no se'l creien, que se'l miraven com si fos boig. Va haver d'informar altra vegada la companyia. Si arribessin a pensar que el maquinista veia visions... I una nit de lluna clara, amb esteses de camps de plata a banda i banda del tren, lluny... Tal com havia aparegut totes dues vegades, aparegué l'home dels pantalons rossos i de la camisa ratllada. El meu pare deia que havia tancat els ulls, no va frenar, i va sentir amb tots els seus sentits el soroll de la trinxada d'ossos. La companyia no el va despatxar, però el va canviar de línia. Servia un tren atrotinat, calmós com una tortuga, que només feia viatges curts. Enfonsat en el pou d'aquell misteri, va morir aviat d'un atac de cor. La meva mare no el va plorar. Els clavells donaven molta feina i sabia de viure. La casa anava perdent color com si tot, eines de la cuina, mobles, parets, estiguessin banyats en una llum malalta. Un dia que vaig contestar malament a la meva mare, l'endemà mateix em va parlar per primera vegada del meu germà. I quan entrava brut a casa, xop d'haver desviat els regrons, deia sense mirar-me, el teu germà li ha fet raspallar l'asa del drapaire. Demà de matinada el teu germà m'ajudarà a carregar els clavells. El teu germà. I jo no en tenia cap de germà. Un vespre em va semblar que el veia mig amagat en el cobert de les camèlies. Era com jo. Vaig acostar-m'hi. Entre les camèlies no hi havia ningú. Fugia de casa a les nits. Saltava per la finestra de la cuina al camp i per entre les llances separades del reixat al carrer. A casa m'hi ofegava. Els trens que passaven a la nit em feien companyia. No sortia del meu barri. Les cases tancades, les finestres mortes, els balcons amb ombres de flor penjant, una font en una plaça, l'aigua fresca de la nit, un pedrís en una entrada, eren la meva companyia. Els carrers sense persona vivent eren els meus palaus, la meva alegria, la meva por.
els carrers amb arbres vells a cada banda, de branques altes, totes a punt de tirar-se'm a sobre i endur-se'm en l'aire en el meu os. Eren el meu mal son. A punta de dia tornava a la presó de casa meva. En Rossent, el fill del drapaire, de 2 anys més gran que jo, que des que hi havia guerra no parava de parlar-me'n, em va explicar que se n'hi anava. Per què no vens amb mi? I ara llegeix Jaume Reventós. La fugida. Entrava aire per la finestra. Així que el rellotge del menjador van tocar les 3, vaig llevar-me i es pot dir que sense rentar-me la cara i només amb el que duia a sobre, me'n vaig anar. Després de fer una 50ena de passos, alguna cosa em va fer girar a mirar la casa. La lluna la tocava de ple. Dret al peu de l'entrada, amb mi al coll quan era petit, el meu pare em mirava. Era la primera nit que anava sol per carrers que no eren al meu barri. Corria. Adéu, clavells, adéu. Amb en Rossent ens havíem de trobar als jardinets. Vindria amb una camioneta que no em va saber explicar com s'havia fet seva. Sóc amic d'un capità molt important i farem el que voldrem. Als jardinets no hi havia ni Rossent ni cap camioneta. Passés el que passés, jo no podia tornar a casa. M'havia ficat al cap d'anar a la guerra i aniria a la guerra. Potser en Rossent, que també fugia d'amagat, no havia pogut anar-se'n. Després de passejar una estona per sota dels fanals blaus, em vaig asseure en un banc. Em vaig aixecar del banc. M'hi vaig tornar a asseure. Vaig travessar el carrer. Em vaig mig amagar en un portal perquè pujava gent. Em vaig asseure en el pedrís. Davant tenia la font, plantes, arbres. La lluna els travessava les fulles i tacava el terra de claror. Em vaig alçar del pedrís, altra vegada cap al banc. Estona i més estona, no vaig parar d'anar d'una banda a l'altra. Fins que una camioneta blanca, amb els costats empastifats de lletres vermelles i negres, es va aturar davant meu. Em va saltar en Rossent i 3 nois més en el moment que van engegar les sirenes. De seguida, els raigs dels antiaèries van posar a escombrar el cel. M'hauria agradat veure caure una bomba. L'avió passava baix. Se sentia el motor gairebé damunt de les cases. Els antiaeris escopien foc. Arrasareu-vos, tots clavats a la paret. Els antiaeris són més perillosos que les bombes. Aquestes sirenes. En Rossent es tapava les orelles i tancava els ulls. Un dels nois, el que semblava més jove dels 3, va dir amb una veu d'home fet: si aquestes sirenes et molesten, m'agradarà veure quina cara faràs al front, que no paren. Jo em vinc del front, va dir un altre dels nois que duia un mocador vermell al coll i un punyal a la cintura. Que bombardegin tant com vulguin, no els servirà de res. Nosaltres som els més forts. Amb el poble no s'hi pot jugar. Els de l'altra banda, quan ens veuen, arrenquen a córrer. Paraula, s'amaguen. Em poso dret de dalt de la trinxera amb la culata del fusell apuntalada a la cuixa. Perquè et retratin, va dir el de la veu gruixuda, diu, calla. En Rossent va preguntar-li, i tiren a matar? Calla. I el noi, que no havia dit res en tota l'estona, va dir sense mirar-nos, si no has estat mai al front, tu, que no? I aquesta ferida que tinc a la cuixa, què vol dir? Es va arromangar un camal dels pantalons i ens va ensenyar una cicatriu vermella a l'alçada del genoll. Aquesta ferida te la va fer una guitza, qui sap quina bèstia. Sempre m'has de desmentir, perquè et conec i sé que les mentides les enfiles. El motor de l'avió se sentia lluny. Els antiaeris encara rastrejaven el cel. Tots a la camioneta, ara començarem a viure, va dir en Rossent tot agafant el volant. El noi del mocador vermell es va asseure al seu costat. Els altres i jo vam pujar al darrere. En un racó hi havia 30 fusells. Si m'havia fet gràcia anar a la guerra era, entre altres coses, per anar-hi amb en Rossent. El coneixia de petit. Havíem jugat junts, érem amics, vivia vora de casa. Aquells altres no sabia d'on venien, ni on havien nascut, ni qui eren els seus pares. Em feien nosa. Si almenys en Rossent m'hagués fet seure al seu costat, m'arraconava. Els nois s'havien estirat a terra i també vaig estirar-m'hi jo. Feien pudor, respiraven fort. El de la veu gruixuda, de tant en tant, feia un soroll estrany amb les dents. El sotrac de la camioneta m'adormia. Per què en Rossent havia de ser tan amic del noi del mocador vermell que es posava dret a la trinxera si els altres deien que era un mentider? La son m'enterbolia el cervell i vaig començar a veure
el meu pare fent-me adéu amb la mà al peu d'una casa penjada a mitjaire, tot enrajolada de colors lluents i amb els fanals blaus i els raigs de lluna per entre les fulles. I tot plegat va començar a giravoltar. Pare, mà del meu pare, casa lluent, raigs de lluna, fanals blaus, llances de llum contra el cel. Vaig arribar al front adormit. David Serrat, Congost. En un bosc. M'havia perdut i no sabia cap a quina banda tirar, fins que un camí de carros pot dir que se'm va posar al davant i vaig seguir-lo. Feia bo, feia sol, feia una tardor com no s'havia vist cap altra en la meva curta vida. Assegut, amb l'esquena contra la soca d'un pi, vaig respirar ben endins unes quantes vegades. El terra estava cobert de pinassa, però no podia mirar-la tranquil. La ferida del braç em feia mal i la vena s'havia tacat de sang. A l'entrada del camí de carro vaig trobar un tros de corda gairebé nou i bastant llarg. Me'n quedaria un bocí. La vaig tallar amb el ganivet que m'havia regalat el meu pare just abans de veure per primera vegada l'home que caminava contra el tren. Era un ganivet que podia servir per moltes coses. Era ganivet, culleres, tirataps, tallapapers, punxó, estisores, tornavís. La meva mare va renyar-lo. És una eina perillosa. Jo li guardaria per quan fos més gran. Ran de peus, una corrua de formigues arrossegava un escarabat de panxa en l'aire. Bellugava les potes sense poder arrapar-les enlloc. Em va caure una pinya a l'espatlla. Vaig alçar els ulls per veure d'on s'havia despenjat. Un vol d'ocells travessava el cel. L'escarabat, endut mig mort per les formigues, era gros, era negre, era lluent, panxut. Em van venir ganes de posar-lo de potes a terra i esbarriar les formigues. Una canonada va desfer el vol d'ocells. Les formigues s'anaven enduent l'escarabat. Una segona canonada va petar més lluny, com si l'aire se l'hagués enduda. Dret i a punt de fugir, vaig veure passar per darrere d'unes quantes soques un noi que corria esperitat i que no semblava de debò. Amb el braç endavant, assenyalava cap a la banda d'on venien les canonades. Abans de perdre's entre els pins va cridar: «Torna a casa!». Estona i més estona vaig pensar en aquell noi i en el seu crit. Però tenia gana i la gana em va distreure. D'un cop de pedra vaig esclafar la pinya. Els pinyons tenien mal gust i eren escarrancits. M'hauria menjat un bou amb banyes. Feia hores i hores que dintre meu només hi havia entrat aigua d'aquell riu que passava més avall i quatre penjolls de raïm verd. Tot em feia mal. La ferida, les pales de l'esquena de tant haver hagut de fer llenya a cops de destral per la cuina dels soldats, de tant haver hagut de descarregar sacs de llenties i de patates. En Rossen i els seus amics de seguida van desaparèixer. En Juli, el lampista que estava a la cuina amb mi i no parava de rentar olles i plats, em va explicar que se'ls havien endut de nit a no sabia quin poble a fer trinxera. I va dir-me: «Què has vingut a fer aquí, tu tan jove? Guilla, si pots!». Les formigues tenien el cau embossat per la carcassa de l'escarabat, que amb prou feina s'hi bellugava les potes i anaven boges buscant la manera de ficar-lo a dins. Vaig ensopegar amb un altre tros de corda. El primer que havia escurçat el duia a la butxaca. Tot el que tenia era el ganivet del meu pare i el bocí de corda. Un viarany que feia pendís tallava el camí de carro. Plantat entre camí i viarany, vaig triar aquest darrer perquè era estret i les herbes que el vorejaven eren altes. Una darrera canonada va ressonar encara més lluny que la segona i va ser en aquest moment que vaig sentir una veu d'home que manava: «Salta, desgraciat, salta!». Anna Figueres. El penjat. De dintre d'un sac molt gros, penjat a un arbre i gronxant-se, sortia el cap d'un home amb una corda recta i tibant al darrere. La pell de la cara era blanca, la llengua negra, els llavis morats. A tocar de l'arbre, sota mateix dels peus del penjat, hi havia una pedra. M'hi vaig enfilar i vaig tallar la corda. El penjat va picar de cap a terra i em vaig espantar pensant que en comptes de salvar-lo l'havia matat.
Era jove, de cabell negre i celles poblades. Quan em pensava que ja havia enviat l'ànima a Déu, va obrir un ull que va tancar de seguida. No tenia prou força per mirar. Al cap d'una estona es va mig asseure i treballosament el vaig ajudar a sortir del sac. Amb una veu més ronca que si vingués de l'altre món, va dir amb ràbia: «Per què m'has tallat la corda?» Va passar qui sap el temps provant de respirar. «Dóna'm aigua, m'ofego». En quatre salts vaig baixar al riu i amb un pot que havia trobat en el serró vaig pujar aigua. Li aguantava el cap amb una mà i amb l'altra l'ainava tirant gargamell avall. A cada passada tossia i quedava rendit amb el cap de costat. Tot d'una es va reviscolar. Si m'he ficat a dintre d'aquest sac per penjar-me és perquè volia morir amb sudari, que els ocells carronyaires no em pelessin els ossos si ningú no em descobria a temps i m'enterrava. «I el cap?», vaig preguntar-li. «El cap», va dir, «ja els el regalava, pel que m'ha servit». Es va agafar el coll amb totes dues mans i va estrènyer. «Potser així no em farà tant de mal. Tira'm més aigua a dintre. Fas cara de gana. En el serró hi ha pa. Jo no em puc empassar ni la saliva. La llengua se m'estarrufa. Fes-me companyia». Em va fer estirar al seu costat i ens vam tapar amb el sac. Mitjavaltit, voltat de totes les sentors del bosc, sentia com si vingués de lluny un enraonament sord. Ja no em recordava que dormia ajagut al costat d'una vida que havia salvat. Jo aniria pel món, ajudaria i salvaria vides. Damunt meu, semblava que les estrelles s'anessin enduent la nit i això que faltava molt perquè vingués la matinada. Núria Bazaga? Aquest sac l'he fet amb quatre sacs que vaig robar al molí. Estirat de cara al cel, el penjat parlava com en un somni. De tant en tant, girava el cap i em mirava. Vaig passar el dia desfent-los les costures. Després, ajuntant-les d'una manera diferent amb un cordill que anava passant pels forats amb una agulla sequera. De quatre sacs n'havia de fer un. Dos forats sense cosir eren per poder-hi passar els braços, lligar-me el cap al coll i posar-me el collaret de corda amb el nus escorredor. El penjat es va posar a plorar amb molta pena. Li vaig clavar un bon cop a l'esquena per trencar-li el plor i em vaig alçar. «No em deixis, no em deixis». Quan ja havia decidit arrencar l'Ernestina de mans del butxí del seu marit, em va deixar. I altra vegada amb ell. Un dia em va venir a trobar el seu marit i se'n va descansar. Agenollat, em va confessar que sense l'Ernestina era un home perdut. «Jura'm que no me la prendràs. Dóna'm aigua». Li vaig dir que amb l'Ernestina ja feia temps que havíem trencat. I aleshores el marit va dir: «En deu tenir una altra». Ens vam abraçar, vam sortir al carrer. Quan la vaig conèixer, duia un vestit vermell i una margarida als cabells. Anàvem de taverna en taverna, a cada taverna un xop. I va venir la sorpresa. A la taverna del Papagai vaig conèixer la Faustina. Va tossir i amb la veu que, si ja era rogallosa, a mesura que enraonava se n'hi havia anat fent més, i va ser com si l'Ernestina no hagués existit mai. Vaig estar una estona sense badar boca i quan em pensava que havia acabat les forces, dient que malvat el dia que em va deixar entrar a casa seva, va seguir endavant. El dia que la Faustina em va deixar entrar a casa seva i em va deixar que li fes un petó darrere de l'orella, se'm va entortolligar com una serp. De seguida ho vaig explicar tot al marit de l'Ernestina, i ell a ella. I la Faustina li vaig confessar que havia estimat l'Ernestina i que amb ella i el seu marit érem com germans. I no sé encara com i què va passar, que al cap de poc temps anàvem tots quatre junts per les tavernes. L'Ernestina, amiga de la Faustina, amiga del marit de l'Ernestina, i tots tres enganxats amb mi. No passava una hora al dia que no em sentís vigilat, espiat tots els meus passos seguits. Jo contra tres, tres contra mi. L'Ernestina defensava la Paulina. Una nit que baixàvem tots quatre per un carrer que no recordo com es deia. Li vaig preguntar qui era la Paulina
I em va dir després de rumiar una mica que s'havia equivocat, que no havia conegut mai cap Paulina, que en comptes de dir Paulina havia d'haver dit Faustina. I no vaig poder aguantar més aquella vida. Ningú no feia l'amor, només em feien retrets. Detestava aquella enganxamenta i no podia viure sense aquella enganxamenta, fins que va venir la guerra i me n'hi vaig anar per salvar-me l'ànima. I la guerra m'ha matat, buit de tot, voltat de morts i de sang. Ja fa temps que vaig morir. Per què he de voler respirar i tenir un cos que no estimo i que demana sense parar son, gana i tristesa? Vull dir que demana alegria, encara que només sigui una mica d'alegria i només troba tristesa. Per què? Per què m'has despenjat? Es va tirar endavant per donar-me un cop de puny i va caure endarrere com si el cop de puny li hagués donat jo. El vaig embolicar amb el sac i el vaig arrossegar fins al darrere de la roca, prop de l'arbre on s'havia penjat. De mica en mica el vaig anar cobrint de pedres. No podia fer soc per ficar-lo a dintre de la terra perquè no tenia càvec, ni pic, ni aixada. Llegeix Montserrat García Caldés. El pa que havia quedat en el sarró i grapats de mores que havien anat collint pels voltants van ser la meva menja d'aquell dia. No em sabia moure de la vora d'aquell home mort. Ja negra nit vaig estirar-me pensant en la Faustina i en l'Ernestina. A l'últim em vaig enfonsar en un son neguitós fins que em va despertar, junt amb la claror, una gran piuladissa d'ocells. N'hi havia un que tenia el ventre de color de taronja. D'altres el tenien verd. A l'última branca de l'arbre del penjat, un pardal va començar a cridar. Semblava que s'hagués tornat boig. Del riu va pujar una cançó i la veu que cantava era una veu de noia. Enfilat a la pedra del penjat, vaig mirar avall. Veia una llenca d'aigua blava. Aquella veu de noia m'havia deslligat dels records de la nit. Tot d'una venia forta, com si la noia la cantés de cara a la muntanya. Tot d'una es feia fosca, com si la noia s'hagués girat d'esquena. El pardal cridava sense parar. I no sé per què em vaig recordar de les meves germanes mortes. Potser perquè la claror, potser perquè el color del cel era el mateix que dormia al camp de clavells, potser perquè... La gran es deia Laieta, la mitjana Lea. La veu que pujava del riu havia callat. La petita es deia Letícia, com una besàvia del meu pare, que havia estat molt rica. Tenia 2 cotxes, 6 cavalls, camps de blat, una casa amb 12 habitacions i 12 xemeneies. La Laieta tenia un geni de 1000 dimonis. Va morir d'una enrabiada. Volia que li diguéssim només Laieta. On és Laieta? Què fa Laieta? Encara és al jardí, Laieta? I la meva mare i tots dèiem, on és la Laieta? Què fa la Laieta? Encara és al jardí, la Laieta? Aleshores, la meva mare, per avesar-la a no tenir capritxos, es va posar a dir-li la Lala. I tothom reia. La Lala, la Lala. A les meves germanes en el barri els deien les tres L's. La Lala. No ho va poder aguantar. I un dia va arrencar amb plors i esgarrips, amb les venes dels polsos inflades, amb un pam de boca oberta i pica que pica el cap contra les parets. Se li va rebentar una vena del coll i va caure plana a terra com si l'haguessin planxada. Totes tres tenien els cabells molt llargs, els ulls embaducats en forma d'ametlla. Les altres dues van morir de malaltia. Les vam enterrar cadascuna a la seva hora, vestides amb el vestit de la primera comunió, llarg fins als peus, voltades d'un vel com un núvol, amb corona de roses, amb els rosaris entortolligats en el braç. Quan estaven a dintre de la caixa, a l'habitació del sofà vermell, si no hi havia ningú que les fes companyia, anava a mirar-les. Van al cel, deia la mare. Totes hauran anat al cel. I afegia amb els ulls mig en blanc. Quan hi anirem nosaltres,
ens vindran a rebre. Els tocava les mans ben posades damunt del pit, més fredes que el mes de gener. Els posava bé la corona de roses. Mirava amb aquells ulls tancats que m'havien mirat tant, més brillants que l'aigua. Jo me les hauria quedades per sempre, tan quietes, tan blanques, tan sense fer mal a ningú. Manuel López Naval. S'acostava un soroll de rodes de carro acompanyat per veus d'home. Mig ajupit per entre matolls, vaig anar fins al revolt. S'acabaven d'aturar dos carros. Del que tenia més a la vora van saltar tres homes espitregats, escabellats, barbuts, amb cinturons carregats de bales, amb mocadors vermells lligats al coll. El carro que havia quedat més lluny, a la part del darrere, sortien cames nues acabades en uns peus de color de cera, alguns tacats de sang. Un dels homes, el més vell, va dir que tenia una gana que l'alçava. Els altres tres i un quart que va saltar del carro dels morts, tots carregats amb motxilles, es van asseure a terra. Clavaven queixalades a uns pans llargs, una mena de barres que no havia vist mai. Hi ha uns grans trossos de formatge. Bevien vi amb bota. Un de gros, vermell de cara i amb la punta del nas partida pel mig, era el que tallava el pa i el formatge i l'anava repartint. El més jove va rondinar que el formatge no li agradava, que més s'hauria estimat unes quantes costelles a la brasa. Ningú no n'hi va fer cas. Deien que si la guerra encara seria llarga, que potser duraria 100 anys. Mentre hi hagi carn de canó, tindrem guerra. Un home que s'assemblava una mica al meu pare, però sense bigoti, deia que, al contrari, la guerra s'estava acabant, que només era cosa de mesos, que ja havia mort prou gent, que el país ja estava bastant aclarit de gentussa i de gentassa. Van riure. El del nas partit va dir, encara que la guerra s'acabi, no tornaré mai més a casa. Estic avorrit de viure fent sempre el mateix. Tip de treballar cada dia a les mateixes hores, escombra que escombra, places i carrers. Jo, va dir el que volia menjar costelles a la brasa, em faré pastor. Pastor? Et passaràs el que et queda de vida menjant formatge. Mataré ovelles. De tant veure'ls mastegar, la boca se'n feia aigua. Mentre m'empassava la saliva coll avall, em van clavar una empenta que va fer caure al mig dels homes que menjaven. Mireu quin conill hi ha enxampat. Era un home amb el cabell blanc, amb una onda que li tapava el front. Duia una escopeta penjada a l'espatlla, pantalons de vellut i botes cordades als costats amb tres cibelles. Em miràvem com si fos una bèstia estranya. Te la passaves bé, fent d'espieta? Un d'aquells homes em va pessigar el braç. Tu, va dir, has tocat el dos, et conec. Tots faríem com tu si poguéssim i que se n'anessin esllumant els altres. Vaig arrencar a córrer. Em van atrapar i a rossegons em van dur allà on havia caigut. El del nas partit va dir, jo t'he vist. On tens amagats els pantalons que aquesta nit has robat, Sant Juli Juli? Em va clavar un mastegot amb una mà que semblava de ferro. Digues, on tens els pantalons robats? Vaig jurar que no havia robat els pantalons a ningú. Ells que sí i jo que no. Fins que no vaig poder més i vaig cridar. Mentider, mentider, més que mentider. Em van caure dos mastegots més i em van sotregar el cervell. Aquesta nit has entrat a la barraca i quan dormia encara vaig tenir esma de dir-los que havia passat la nit vetllant un home que s'havia penjat. Es van clavar a riure tots alhora. Un home que es va penjar. Diu que ha passat la nit amb un penjat. Quan vaig fer el gest de fugir altra vegada, perquè ja sabia que si no et volen reconèixer la raó més val que pleguis, el que repartia el pa i el formatge em va clavar la gran pallissa, mentre jo anava cridant, covard, covard, em va deixar bo pels gossos. Continua Cristina Ibáñez. La noia del riu. Per terra havien quedat closques de formatge, 3 o 4 rossegons de pa. M'ho vaig menjar tot de pressa. Vaig collir més mores i de mica en mica vaig anar baixant cap al riu. L'aigua a l'altra banda no era blava, era verda amb núvols que lliscaven pel damunt. Hauria volgut ser riu per sentir-me fort i m'hi vaig ficar. Nadava com un peix, ja no em sentia de la pallissa. El meu pare tenia uns cosins que vivien a la Barceloneta, al carrer Atlàntida. Amb els seus fills i una noia, la Mònica, anàvem a buscar petxines. Amb ells vaig aprendre de nedar i de remar.
Abans de ficar-me a l'aigua, m'havia arrencat la vena del braç. La carn, al voltant de la ferida que m'havia fet un dia que vaig caure damunt d'una pila d'ampolles trencades, era morada. A l'altra banda del riu hi havia una estesa de joncs i de canyes, i entre les joncs i les canyes la vaig veure. Més maca que la vida, dreta, nua, amb una forca a la mà. Tenia els cabells del mateix ros clar que tenien els meus quan era petit. La cintura estreta, cada cuixa un respecte, com deia la meva mare dels clavells, cada clavell un respecte, tota ella un préssec madur. M'hi vaig anar acostant, em va veure i quan hi vaig arribar a la vora, rient, em va burxar amb la forca. Tenia unes dents que semblaven pedretes de riu de les més blanques. Sortia el sol. Totes les canyes, totes les fulles es gronxaven. Va llençar la forca i es va tirar a l'aigua. Em vaig posar a nedar riu amunt amb ella al darrere. Estirats al sol, ens vam atipar de mores. Em mirava. Tenia els ulls violet esquitxats d'or, com els d'aquella nena veïna del gat que la meva mare ens va fer guardar. Va explicar-me que el seu pare era moliner del molí de més amunt i jo no parava de mirar-li els ulls. El seu pare feia la guerra i només el veia els diumenges. La seva mare es deia Marta, ella Eva. Li hauria agradat ser un noi en comptes d'una noia. Caçava ocells amb mandró. Els peixos, si els pescava massa petits, els tornava al riu i li agradava fer-ho perquè era com si els donés la vida. Els conills i les perdiu els caçava amb gos i amb escopeta. Si hagués estat un noi, se n'hauria anat a la guerra, que se moria de ganes. Però el seu pare l'hauria volgut amb ell i no li hauria deixat fer el que hauria volgut. Sense que vingués a tomb, em va preguntar si m'agradaven les bombolles de sabó. El que tenien de més bonic era que després de tanta paciència per veure la sortida de la canya i de tant tornassol, mentre volaven es fonien com si les punxessin. Enraonava ajaguda, amb les mans darrere del cap i mirant el cel. Jo tenia ganes de tocar-la, d'estirar-la damunt d'un llit de fulles verdes arrencades a plantes de violeta. Si la guerra, que dura tant, encara dura més, em tallaré els cabells, em vestiré de noi i me n'hi aniré. Va callar perquè a l'altra banda del riu, més enllà i més avall d'on jo l'havia vist amb la forca, passava un home a cavall d'un ruc, amb un fusell penjat a l'esquena. És el meu pare. Això vol dir que avui és diumenge. Vam trigar a aixecar el cap i quan el vam aixecar, el moliner, qui sap on parava. Un aire dels més fins jugava amb nosaltres i ens vam adormir quan sortia la lluna. Es va despertar primer que jo i quan vaig obrir els ulls ja no era al meu costat. Nadava i jo vaig fer com ella. No em vaig poder aguantar i li vaig agafar un peu. El peu em va lliscar entre els dits com una anguila. Sortim, riu avall baixaven tres ombres. Són soldats morts. Per estalviar-se la feina d'enterrar-los, els encen daltabaix del cingle del merlot. Els empenyo amb la forca perquè no s'encallin i no es podreixin entre els troncs i les canyes que són el meu palau. Ara rellegeix Carme Ridé i Serra. La molinera. A la vora del camí ens vam aturar a l'entrada d'un pont damunt la recolzada d'un riu. L'Eva em va demanar que l'esperés. Miraria de poder tornar aviat a buscar-me i que, si no tornava de seguida, no anés al molí. Passa de llarg. Em dolia que em deixés. Té, vaig dir-li, no tinc res més i t'ho dono. Em vaig treure de la butxaca el ganivet que m'havia regalat el meu pare i li vaig posar la mà. Els arbres eren vells. Sota de tanta branca amb el riu negre sota, ni respirava. L'una darrere de l'altra, dues fulles em van fregar la galta com si fossin els dits d'un mort. Una lluna esmicolada es deixava endur pel riu. Em va semblar veure ombres aigua avall. Algú necessitava que l'ajudessin. Algú sense veu. La corda em feia companyia. Vaig estrènyer fort aquells quatre fils de cànem que jo sentia que em protegien. Les ombres que passaven eren soldats morts que s'anaven acostant a les canyes. Farien caure les fulles, cridarien el vent, s'arreparien on poguessin perquè l'aigua no se'ls endugués lluny d'on havien mort. L'Eva trigava, ja no vindria. Caminant, vaig ensopegar amb un pou i em vaig amagar al darrere. Havia arribat a tocar del molí. Sentia grinyolar unes frontisses, com si el vent que s'aixecava obrís i tanqués les finestres. Tot d'una, el portal del molí es va esbatanar i junt amb un raig de claror va sortir-ne un cavall blanc, amb una ombra mig ajaguda al damunt. Les ferradures s'alçaven espurnes. Al cap de poca estona,
Un home mig corbat pel pes d'un sac que no vaig saber d'on havia sortit va entrar en un cobert en el moment que una descàrrega petava lluny i feia vermell un cantell de núvol. S'acostava un camió. Es va aturar davant de la portalada i en van saltar dos homes. El que havia entrat en el cobert va anar a trobar-los i van començar a descarregar caixes. Aviat es van sentir crits dins del molí. A tocar del portal, escoltava. Una veu prima deia que l'estable no hi era el seu cavall, el cavall que havia donat perquè el guardessin. Una veu més forta deia que no sabia que el cavall no fos a l'estable, que anessin cridant. Damunt del seient del camió hi havia una bossa, amb la mà encara dins, i quan no sabia si havia agafat una poma o una pera, un cop al clatell em va estabornir. Feia esforços per obrir els ulls. Una remor de roda que voltava m'atordia. Tot ho veia emboirat, fins que es van fer unes taques clares i vaig veure parets, la mola, uns ulls a tocar de la cara, que semblaven de vidre. «Ja el teníem despert!», va cridar una dona i, rient, em va tirar una galleda d'aigua per sobre. Aquella dona se'm va acostar més, em pagava i tot pagant me'n feia petons. «Estàs ben atrapat!». Em va preguntar com em deia i tot picant-me al costat amb la punta del peu. «Una altra vegada em tornaràs els petons, xanguet de claveguera!». A la portada, a la portalada, s'hi va plantar un cavall blanc. Va venir fins on era i, aturat, va començar a donar cops de pota amunt i avall. «Oi que ho saps, que sóc la molinera?». Del dia de la pallissa, del dia del penjat, tenia el cos ple de blaus. Sóc la molinera. Va començar a untar-me amb un oli pudent d'herbes després d'haver-me destapat. Pobret, tan tendre i tan apallissat. Així que em va deixar sol, vaig provar d'alçar-me i no m'aguantava. Havia perdut el sentit del temps. La mola voltava, la molinera venia a mirar-me i a dir-me disbarats. No em donava menjar. De dia, al costat m'hi deixava una ampolla d'aigua. De nit, al costat, no hi tenia res. «És una espia», sentia que deien. Un home que semblava un gegant em va agafar d'un braçat i em va dur a una habitació gran i buida i em va tirar a terra com si tirés un sac de patates. Sentia el camió a la nit, baralles, pudor de fum, d'oli, soroll de vasos. De dia, la molinera em tirava grapats de farina. Per sobre, jugava. L'home que semblava un gegant em va tornar baix, al costat de la mola. Cap al tard va començar el ball de les ratapinyades. Entraven i sortien, s'apilotaven al sostre, als racons, s'hi penjaven talment drapots sucarrimats. «Avui és dissabte», va dir la molinera mirant-me com si em volgués travessar. I em va començar a fer petons mig estirada al meu costat. Jo estrenyia els llavis, tancava els ulls, l'hauria matada. Se'n va cansar i va dir amb ràbia que quan no fos tan burro m'ensenyaria la manera més sàvia de fer l'amor. «L'has fet alguna vegada?». Vaig trobar prou força per clavar-li una guitza al ventre que la va doblegar. Em va amenaçar amb el puny en l'aire. «Quan vindrà el meu home, que ja deu travessar el pont, prepara't». Així que el va sentir acostar-se va començar a cridar que jo era un viu. «És un viu que fa veure que no s'aguanta i quan em té a la vora...». El moliner, vermell com un bitxo amb els ulls fora del cap, se'n va tirar a sobre i em va apallissar mentre ella, dreta i dura, l'anava tiant. «Mata'l, mata'l!». Quan l'home va estar cansat i tip de pegar-me, em va posar a dalt d'un carretó, em va empènyer fins arran del riu i em va abocar a la vora dels joncs, tot dient uns renecs tan gruixuts que de tant que ho eren, més m'hauria estimat no sentir-los. Una bestiola se'm va acostar. Em vaig entregirar gemegant. La bestiola no es va moure. Vaig estirar el braç per tocar-la i vaig trobar una mà glaçada. Estava al costat d'un soldat mort. Fent un esforç, vencent el mal dels meus pobres ossos, vaig fer tot el que vaig poder per rodolar una mica avall. Les canyes van aturar-me. Plovisquejava. I em vaig abaltir sense acabar d'entendre que tot el bé d'aquest món m'hagués abandonat. Llegeix Carme Rider. No, perdó. Llegeix Eva Comas. «Sembles una calavera». Es va sentir una explosió cap a la banda del molí i de seguida es va alçar una gran fumera i flamarades. Soldats i més soldats feien un pont damunt del riu amb taulons i barques. La cridòria dels soldats i el soroll dels motors aixordaven.
devien haver treballat tota la nit. Aviat van començar a passar camions i canons per damunt del pont i embogit, encambritant-se i renillant, el cavall blanc estava al mig. Dos avions de plata feien cercles per damunt del pont. Una explosió va aixecar sortidors d'aigua. El pont va saltar i quatre camions van caure al riu. «Què fas aquí? Sembles una calavera!» Espitregat, amb sang a la cara, amb les mans que li tremolaven, en Juli em mirava. «Et va salvar d'una bona!» tocant el dos. Em va demanar que li expliqués què havia fet. Se'l veia boig per enraonar, enraonar del que fos. Se'n va seure al costat. «No miris. Sota el que queda del pont, l'aigua és vermella. Estem voltats de soldats morts. Enraona tant com vulguis, però no miris. Digues alguna cosa, corre. No miris cap al pont.» Va riure, tot eixugant-se amb el braç la sang de la cara. Va riure més fort. Va tancar els ulls i els va tornar a obrir. La mirada no se li aturava enlloc. «Ho saps, que hi ha una cantinera? Va amb un carro, tirat per dos cavalls, que només tenen la pell i els ossos. Calla!» vaig dir, tot posant-li una mà davant de la boca. Se sentien volar avions. A poc, la remor dels avions va anar morint. «Es diu Faustina. Ven cacauets, cinturons amb civelles que són caps de mort, tabac barrejat amb herbes i begudes esbravades.» A tocar del pont va arribar una ambulància. Per entre les canyes vaig veure el cavall, que estava quiet. L'aigua s'enduia soldats morts i soldats ferits, trossos de barca, fustes cremades. I en Juli predicava que la guerra s'estava acabant i que aviat podríem tornar a casa fent voleiar banderes entre noies que ens tirarien flors. «Tot això està fent els últims badalls. Hem de procurar salvar la pell per damunt de tot.» Va callar un moment i va preguntar-me: «No has volat mai?» «Jo, de nit, volo. Això fa que no estigui mai desesperat. Així que m'ajec, no penso que al damunt hi tinc un sostre de guix i canyes, sinó el deliri de les estrelles. Camins d'estrelles, camps i més camps d'estrelles. I al cap d'una estona de pensar només en el cel, fujo d'allà on sóc i volo. Veig les muntanyes, els pobles, el mar, tot des de dalt.» Jo mirava el cavall que se'ns acostava. Em vaig quedar sense respiració. Algú m'apuntava els ronyons. Teníem dos soldats al darrere. Tot s'enfonsava i vosaltres aquí, garla, cagar-la. Animals, garla, cagar-la. Sense encomanar-me ni a Déu ni al diable i a risc de fer-me matar, vaig treure forces de no sé on i vaig córrer cap al cavall. Li vaig saltar al damunt i, com si no se li hagués engegat una molla, se'm va endur galopant furiós. Vaig sentir dos trets. Una bala va alçar un nublet de pols a 2 metres del cavall. Vam travessar un bosc, un poble abandonat, una masia fumejant, fins que, tot d'una, el cavall es va aturar en sec. I vaig anar a parar a dintre d'una trinxera plena d'aigua, al damunt d'en Bartomeu, el cuiner d'aquells soldats que havia deixat, que estava descarregant una metralladora contra els de l'altra banda i cridant: «Enxufa mantega!» Jordi Espinet. Els polls. Aquella mateixa tarda van donar ordre de retirada. Va venir a dir-m'ho en Juli, que encara no sé com havia vingut a parar on el cavall m'havia llançat. Érem un centenar d'homes, tots joves, tots cansats, tots avorrits. La columna no es va aturar fins a les envistes d'una masia abandonada, voltada d'acàcies amb un pujol al darrere. Vam baixar els camions i de seguida vam preparar el camp. Semblava que al món no hi hagués hagut mai guerra de tanta pau que es respirava. Vaig aprendre a carregar i a descarregar el fusell, a tirar. «Quants anys tens?» «15. Sembla que en tinguis més. Apa, a veure si aprens a tenir bona punteria.» No volia tenir-ne. Apuntava més avall o més amunt, o més cap a la dreta o més cap a l'esquerra de l'home de cartó que havia d'encertar. No volia que m'ensenyessin a matar ningú. Els sotracs de la culata em van mig desllorigar l'espatlla. Vaig agafar el bici d'anar-me'n
a fer passar les cabòries a dalt del pujol. Aviat m'hi va seguir un noi de Gràcia. Es deia Agustí. Havia nascut al Torrent de les Flors. A casa seva vivien de vendre llet i tot feia pudor de vaques. Deia, perquè tenien l'estable a la rebotiga. Totes les vaques a casa. Quan el van cridar a fer la guerra, diu que no podia dormir sense aquella pudor de vaca que l'havia vist néixer. La seva mare el despertava cada dia a les 4 per anar a repartir la llet. Només tenia 8 anys. Amb els ulls mig clucs i el cor adormit, anava d'un carrer a l'altre carregat de pots i de mesures, de vegades que havia de pujar 3 pisos d'escala fosca per vendre un trist patricó de llet que valia 5 cèntims. Però a les 7 en punt ho deixava tot, pots, mesures i tota l'enderga, cap a missa, i cap a missa, s'ha dit. L'olor de l'encens el trasbalsava, la quietud, les paraules del capellà que m'agradaven tant perquè no les entenia. S'embadalia amb les casulles, blanques, en rosa, grogues, morades, totes brodades d'or. I els lliris dels altars i les corones dels sants, amb un genoll rosat que els sortia per les quins de la túnica. Una veïna es va queixar a la seva mare que el seu marit havia d'anar molts dies a treballar de jou perquè jo no els havia portat la llet. Ho sabia de bona tinta, era per culpa de la missa. Cada dia va a missa. La meva mare, que vetllava molt pel negoci, em va clavar un raig de bufes i m'havia deixat 2 nits sense sopar. Però jo baixava a la nit amb una vaca i m'ennuegava de tant de pressa que m'empassava la llet per poder tornar al llit. Primer de tot, l'obligació, cridava la mare. Primer de tot, la devoció, deia mossèn Camilo, al col·legi amb les mans juntes i després obrint els braços. Jo no sabia què fer, però anava a missa encara que arribés a la meitat i no pogués veure el començament del treball de l'Àngel quan feia el terra de l'església amb daus blaus i carmesins. Ni quan bufava perquè es formés la bombolla que cobria l'església i els pètals que la feien forta des de l'altar major fins als últims bancs. Què són els pètals? Em va mirar, de les fulles de la planta se'n diuen fulles, de les fulles de la flor se'n diuen pètals. I va enganxar de seguida que per culpa de repartir la llet no podia veure quan àngels i més àngels bufaven per ajudar l'àngel principal mentre raig de llum anaven de l'altar fins als fidels i dels fidels fins a l'altar. Em feia venir ganes de plorar, sentir-me tan lligat a casa meva, perquè no podia estar amb Déu, que havia fet les esglésies, i quan penso que es van cremar tantes, que em van cremar tantes, em venen ganes de matar els que van cremar-les, encara que matar estigui prohibit. I a tu, vaig preguntar-li, què et va explicar tot això de l'àngel que bufa i tot això de la bombolla que s'infla? Va callar una estona i va dir baixet, és un secret. I va afegir tot gratant-se sota del braç en desfici. Ja hi som, els polls. Al cap de 2 dies també en gratava jo. Una esgarrifança que començava dolça com la mel i que s'anava convertint en un deliri. Al cap de 4 dies no hi havia cap soldat que no tingués els cabells i cada plec de la roba minats de polls. De petits, de grossos, d'ous a punt d'esclatar, blancs com cervells de gallina, en Bartomeu deia que contra llum els veia volar. En Juli deia que hi pensàvem massa. Mateu-los, però no en parleu. Baixàvem a banyar-nos en un gran dipòsit d'aigua que la recollia d'una font que rajava, sense parar. No podíem acabar amb aquella plaga. Volen. Us dic que volen. En Juli els esclafava entre 2 ungles amb una gran parsimònia. Quan atrapava un de molt gros, ens l'ensenyava. Era un poll de rei. És un poll de rei. Els reis eren els polls, vivien enganxats amb nosaltres, feien el mort, fent el mort quan estaven tips. Em vaig veure volar un de la camisa d'en Ximeno a l'espatlla d'en Viadiu. Se'ns menjaven, sempre a punt de fer servir la boca per xuclar sang. No tenen boca, tenen trompa. Un dia, encara fosc, que havíem baixat a banyar-nos 5 o 6, em vaig quedar darrere del dipòsit de l'aigua i els vaig deixar. La guerra estava aturada com si amb la seva pau m'empenyés a anar on fos que pogués desfer-me dels polls i dels soldats. No estava bé enlloc, ni pels camps, ni sota dels arbres, ni a dintre de cases abandonades. Fins que una tarda vaig veure un home esparracat que ja tenia, quan ja el tenia, a 3 passes, amb els cabells blancs, la barba també. La sivella del cinturó figurava un cap de calavera. Se'n va seure al costat sense badar boca.
a treure dos préssecs d'un cabàs, vell i brut, són de secar, i me'n va donar un. Ens vam mirar als ulls i em va semblar que ens coneixíem de sempre, que ja l'havia conegut no sabia on ni quan, al mig d'una tarda com aquella, asseguts en un marge. Tot mossegant la carn ensucrada i dura del préssec i sense mirar-me em va dir: les coses importants són les que no ho semblen. Més que portar corona, més que tenir el poder de fer jupir el món als teus peus, més que poder tocar el cel amb les mans, hi ha això, una fruita madura per queixalar a la claror d'una tarda que s'acaba. Mira la posta. Va llançar el pinyol de préssec, tan lluny com va poder, es va aixugar els llavis amb el revés de la mà i va deixar-me sol amb la boca plena de gust de préssec. La nena del vestit de dos colors. Una nena petita vestida de verd i de vermell, amb mitges de color de xocolata, carregada amb un cistell ple a vessar de bledes, se'n va aturar al davant mentre jo passava una mà, em passava una mà per la cara, que s'anava cobrint de pèl moixí. En Juli m'havia regalat una camisa i uns pantalons, perquè els que jo duia quan ens havien tornat a veure feien pena de tan vells i fets malbé. No li vaig parlar mai d'aquella mentida dels pantalons robats, i ell tampoc no me'n va dir mai res. No sé per què, mentre aquella nena em mirava, vaig estar content de no anar estripat. Estava quieta, plantada davant meu com un pi, mirant amb ulls de persona gran i tafanera. Va deixar el cistell a terra i abans de seure's, al meu costat, em va tocar la màniga de la camisa. Que maca! Jo encara tenia el pinyol de préssec a la boca i no sabia què fer-ne. Què menges? No li vaig contestar. Vaig agafar el pinyol amb els dos dits, quan el que tenia eren ganes d'escopir-lo lluny, i el vaig llençar. Entre un poble que es veia una mica apartat i nosaltres, hi havia un mas. Ets d'aquella casa? El meu dit va fer que no. Vaig aixecar-me a poc, com si m'aixequés d'amagat. Em vaig posar a caminar i de seguida em vaig adonar que la nena em seguia. Caminava darrere meu amb el cistell de les bledes que li mig arrossegava per terra. El sol venia d'esquena i l'ombra de la nena al costat de la meva era petita, com la que feia la meva germana, la Ieta, quan jo duia braçats de clavells davant de casa per anar-los lligant de 12 en 12. Ets d'aquest poble? Sí, t'has perdut. Va deixar el cistell a terra, em va treure una fulla de bleda mig groga i me la va deixar als peus. Que lletja, va dir. Dret al seu davant vaig preguntar-li d'on havia tret aquelles bledes, ja que no es veia cap hort per allí al voltant, i per què anava camps a través tan sola i tan petita. No em va contestar. Em va tornar a tocar la màniga de la camisa. És de color d'oliva, va dir fent un sorollet d'admiració amb els llavis. Se'm va posar a la banda esquerra, tot agafant-me la mà, em va dir: pare. Caminàvem, ara un pas, ara un altre. T'acompanyaré fins a casa teva, m'ensenyaràs on és. Ens acostàvem al mas, una vella asseguda a l'entrada triava llenties. Ens va donar una mala mirada i acotar el cap de seguida per tornar a la seva feina. Lligat a una anella amb una cadena llarga, tot ell a rovell, un gos esquifit amb la cua escapçada es va posar a lladrar després d'haver estat una estona mirant-nos. Lladrava donant estrabades a la cadena a risc d'escanyar-se. Calla, calla! Vam deixar el mas enrere i quan encara no havíem fet una trentena de passos em va sortir un noiet corrent cap al poble com si l'empaitessin tots els dimonis. El poble era molt vell, el carrer que vam enfilar molt estret, empedrat amb palets de riera fent dibuixos. Les cases tenien les finestres petites i a totes les portes hi havia miretes barrades amb ferros. Les plantes en els testos dels balcons penjaven en fora, verdes i florides de vermell. Tot feia pudor de fems i olor de garrofes. Abocada una finestra, una noia amb els cabells mullats i una tovallola al voltant del coll ens mirava i va escopir. En el moment que una pagesa vestida de negre sortia de casa seva amb dos pollastres agafats per les potes que tenien les crestes més vermelles i més arrissades que la flor del magraner. En veure'ns, es va tornar a ficar a dintre i va tancar la porta d'una revolada. El noiet del mas se'ns acostava cridant amb cara de ràbia. Ja són aquí, ja són aquí! De seguida es va sentir la cridòria. Lladre de criatures! Aquesta no te l'emportaràs com vas fer amb l'altra.
És parent del vall enterrat. Pengem-lo. Carrer avall venien vells i homes armats amb bastons i forques. És parent del vall, a penjar-lo, a penjar-lo. Sense pensar-m'hi dues vegades, em vaig desfer de la mà de la nena, que cada vegada m'estranyia més fort, i cames, ajudeu-me. Vaig sortir del poble, vaig travessar una riera, un camp pla com el palmell de la mà, em va aturar un barranc que vaig anar seguint fins al poble, al meu darrere, ja semblava un poble de pessebre. En el moment de girar-me per fer-li adéu amb la mà, vaig entropessar amb unes cames i vaig caure tan pla com era. Bueno, ara hauria de venir Pere Segura i Ferrer. M'han dit que si no hi era havia de llegir, però potser que llegeixi un altre, no? Llavors seria Margarita Jové Campmajor. Bona tarda, bona diada de Sant Jordi. Eva, el galliner era al fons de l'hort, a pas de llop. Per entre carxoferes m'hi vaig acostar. Una gallina es catenava boja. Me n'hi menjaria l'ou. Esverada damunt del covador, amb les potes esfonsades amb la palla, em mirava. Aquell ou tenia gust d'avellanetes. Tres gallines més, ajocades amb els seus covadors, havien tirat el cap endavant, quietes com mortes. Les barbadelles els penjaven, les crestes els penjaven. Eren gallines velles, havien post molt. Havia passejat molts pollets. A la banda de la casa es va sentir un cop de porta seguint d'un grinyol de corriol. Aquell ou m'havia fet venir gana. Vaig sortir de l'hort. No es veia ni un poble a la vora. Al meu voltant tot eren camps. Em va venir un llampec de tristesa i em vaig expulsar de pressa. Ja trobaria tot el que necessitava i vaig seguir endavant amb els ulls mig clucs perquè un sol més de color de rovell d'ou, que el rovell d'ou que m'havia begut m'enlluernava. Va ser tot badant amb el sol que vaig caure i em vaig fer sang al genoll. La sang era vermella, més vermella que un clavell vermell, més que la cresta desmaiada d'aquelles gallines dorades. Per fer-me passar la gana, vaig provar de dormir a la vora de la carretera entre matolls de ginesteres. Per fer-me passar la gana i en l'esperança que passés algú com el vel del préssec. Quan estava somiant que era petit i encara no sabia caminar i que veia un tren aturat molt llarg i voltat de boira, em va agafar la mà. Era una mà amiga. Una mà al mig d'un riu amb la vora guarnida de joncs i de canyes. Aquella mà era la Eva, tota sencera. Havia vist una persona estirada, potser ferida, i havia anat a ajudar-la. Duia una granota de miliciana, botes, un jersei descolorit i gorra. Els ulls violeta em miraven com si miressin el món, tot el que de bo té el món. I aquest pensament em va fer pujar una onada de vergonya a les galtes. Em va dir que, mirant-me, se l'havia quedat el cor tranquil. Havia vist morir tanta gent que alguna vegada si pensava en mi, em veia mort i patia. Mort en l'atac al molí dels seus pares, que no eren els seus pares. Els seus pares de debò, ella els havia triats. Eren el cel i la terra. Ell, carregat d'estrelles, ella, carregada de flors. Tenia ganes de preguntar-li si aquella nit era ella la que muntava el cavall blanc que havia sortit del molí i per què, a la vora del riu, m'havia dit que si fos un noi aniria a la guerra i per què se n'hi havia anat, encara que fos una noia, i per què no m'havia dit que si m'hi volia anar quan vam arribar al pont i em va dir que l'esperés i com sabia que el molí havia cremat. I no vaig fer cap pregunta, perquè se'm va seure al costat i decantant-se una mica es va treure de la butxaca el ganivet que li havia regalat i me'l va ensenyar. «Està esgarrat», va dir. Volia obrir una capsa fent el saprem amb el tornavís i mira, el tornavís trencat. Estava contenta d'haver-me tornat a veure i va afegir, baixet, que no li agradaven les persones que l'estimaven.
Estimant-la era com si la lliguessin, com si no la deixessin bellugar. Necessitava sentir-se i poder anar on volgués i ajudar qui ella volgués, sense que l'ajudar es convertís en una obligació. Tu m'agrades, perquè no lligues i perquè tens aquesta cara. Només t'he vist unes quantes hores a la meva vida, però sempre m'he recordat de tu i et recordo moltes vegades tant si et veig com si no et veig. Ens vam conèixer dintre de l'aigua. Va callar una estona. Jo no donava l'abast a pensar en tot el que m'anava dient. De vegades, aquesta manera de ser meva em fa fugir. Només hi ha els morts que no em facin por. No demanen res. Per això em fan tanta pena i me'ls estimo tant. I més quan de vegades penso que sóc una altra morta viva. Que ja m'hauria mort fa vides i vides d'altra gent. Se'ls ha d'enterrar ben endins de la terra perquè puguin reposar per sempre ben a la vora de les arrels i fer-se arbres. Em va deixar anar la mà i va semblar-me que m'havia quedat sol. Va mirar una estona a terra i sense aixecar els ulls em va explicar que havia dut 3 soldats molt mal ferits a un hospital de la rereguarda perquè poguessin morir tranquils. Eren joves com tu i amb tantes ganes de viure com puguis tenir tu. Veus el camió de la Creu Roja darrere dels matolls? Porta la creu als costats i a la teulada. Veus el vermell de la creu? Quan era petita, el meu pare no sé què li havia fet. Va matar un gat. Ho vaig veure i el cor se'm partia. De matinada el vaig enterrar a l'entrada del pont on t'havia dit que m'esperessis. Te'n recordes? El dia que ens vam conèixer. Al damunt hi vaig fer una creu amb flors vermelles. Quan alguna tarda el sol de la posta, voltat de núvols, llançava a la terra el seu vano de raig de llum, jo em veia caminant amunt per les barniles del vano, amb el gat al costat, de tant en tant em mirava i... Què és això? S'havia adonat del cordill que jo duia al coll i el va estirar. Portes escapularis? Va riure. Es va tirar la gorra enrere i li va caure al terra. Duia els cabells tallats més curts que no pas jo, que era un noi. És la Mare de Déu dels Àngels, li vaig dir. La va mirar una estona. Que lletja! Em faria una angúnia de dur penjada al coll aquesta Mare de Déu tan lletja. Li vaig dir, me la va donar un home molt savi i em va explicar que mentre portés aquests escapularis, cap bala no em podria matar. Va tornar a riure i abans d'alçar-se es va decantar cap a mi i em va fer un petó al senyal del front. Vols venir? Vaig fer que no amb el cap. Aviat vaig sentir el motor del camió. A la claror de la llum que fugia, vaig mirar la Mare de Déu, brodada. Tot i que el vestit, els lliris i les fulles dels lliris eren de colors bonics, la Verge, amb la cara d'aquella vella del bosc tan lletja, em feia passar les ganes de mirar-los. Me'ls vaig treure del coll i me'ls vaig posar a la butxaca, però abans... damunt de la lletxó de la vella i vaig posar la cara de l'Eva. Vols venir? No. Havia dit no per agradar-li. Si l'herba, allà on l'Eva havia assegut, no hagués quedat ajaguda, hauria cregut que l'Eva i el petó de l'Eva havien estat un somni d'aquells que no te'n voldries despertar mai més. Fundació Salvat Ricard. La Masia. Una nena més grandeta que la nena de les bledes sortia d'un forn carregada amb un pa rodó de crosta molt torrada. Es va posar a saltar i el pa li va caure a terra i va venir a parar gairebé arran dels meus peus. Sense pensar-m'hi ni un segon, el vaig agafar i vaig arrencar a córrer, sense girar-me a escoltar els crits de la nena. Aquell pa no va veure mai més la claror del sol. Perdó. A la primera font em vaig fer un glob d'aigua. Ahir...
perdó. Aviat em vaig inflar. Assegut a terra, amb les mans aguantant-me el ventre, que em feia mal, vaig veure passar uns quants carros i camions carregats de soldats, seguits de tres carros arrossegats per mules. Tenia la guerra a tocar. El cor em deia d'acostar-me a la carretera, però el cap em deia de fugir-ne. No tenia ganes d'anar enlloc. I bé, havia d'anar a alguna banda. Potser tot fent voltes d'un poble a un altre, la guerra s'acabaria i quan s'hauria acabat... A l'ampit d'una finestra hi havia unes espardenyes deixades eixugar. Les meves ja no tenia talons. Arrupit, em vaig acostar a la finestra. Darrere d'unes bardisses em vaig posar les espardenyes i em venien fetes a mida. Caminava tranquil. Aviat vaig arribar a les envistes d'una masia amb tres pallers al costat de l'era. A una banda tot eren camps, a l'altra rengles i rengles d'oliveres. Del balcó del mig de la masia penjaven clavellines. Vaig sentir crits i em vaig estirar a terra. Poca vergonya! Més que poca vergonya! Un home gros i baix clavava garrotades a un gos que, ajupit, grinyolava. Quan l'home va estar ben tip de perissar el gos, el va deixar sense ni mirar-lo i rondinant. El gos, baldat, amb la cua baixa i el morro tocant-li a terra, se'n va acostar mig arrossegant-se i em va llepar la mà. Era molt gros, de pèl negre, però de pèl ros sota del ventre. Es va estirar al meu costat i en el moment d'estirar-se va fer un sospir molt trist. Si aquesta nit es mor, vaig pensar, l'enterraré. S'havia fet fosc. De la masia sortia olor de sopa bona. Me'n vaig acostar, atret per aquella olor de sopa, i em vaig quedar dret al mig del portal, enaiguat i encantat. La masovera es va donar de mi de seguida. Va obrir la porta, però de la boca no li va sortir cap crit. El masover va girar el cap. Tenia la cara de color de terra, la barba fosca, els cabells tallats molt curts. Semblaven un raspall. I mirant-me com si fossin dues òlives, dues nenes bessones, amb la cullera plena a mig camí de la boca, s'aguantaven les ganes de riure com si fos molt divertit que jo n'és brut i tingués el ventre més pla que un picador de tant buit que el portava. El masover, en veu de tro, va manar-me que entrés. Em va fer explicar d'on venia, com em deia, li vaig dir que m'havia perdut, separat dels soldats per una mena de fumera d'explosions. Va dir a la seva dona que em donés un plat de sopes. El plat era fondo, envernissat amb el cantell guarnit de flors pintades. Me les mirava tot menjant, assegut a la pedra de la llar perquè ningú no m'havia dit que m'assegués a la taula. D'aquella sopa grassa i calenta me n'hauria menjat 7 olles. El pa que em van donar, dues llesques més grosses que els meus peus, me'l vaig ficar dintre de la sopa. Em vaig adonar que el masover tenia una cama de fusta, cosa que, mentre pagava el gos, m'havia passat per alt. Em va preguntar per què, no, què pensava fer. Perdó. Li vaig dir, tornar amb els soldats. Sempre hi seràs a temps. Aquí hi ha feina per donar i per vendre. I jo, per mandra de tornar a caminar d'una banda a l'altra, m'hi vaig quedar. Em van fer
rentar els plats i em van ensenyar on dormiria, en un recambró petit amb un catre i un tamboret. S'hi entrava per una porteta, al costat mateix de la llar, que tancava malament i, a més, tenia una escletxa al mig que clavant-hi un ull, es podia veure el catre. El vaig ben acostar a la paret de la llar. Ells dormien al pis, em van deixar sol i encara treballava a la cuina. Quan vaig rentar l'olla de les sopes, hi vaig amagar els ossos i després els vaig abocar en una galleda sota d'un munt de peles de patata i fulles de col. Jordi Mir, em sembla, no? Sí, sisplau. Al cap de 15 dies d'estar a la masia, m'havia refet tant que quan em mirava a la bassa de les oques no em coneixia. Menjava muntanyes de patates, muntanyes d'arròs, plats i més plats de sopes de porc i de verdura. Un dia, la masovera, que es deia Fermina, blanca de pell i amb els ulls humits i adormits com els del gos apallissat, em va explicar que els seus dos fills, en Miquel i en Llorenç, havien mort a la guerra, tant que li havien costat de pujar. Per què havien de morir? I per què havien mort? Els va veure marxar i els veia sempre dues ombres retallades contra la glòria del sol. Aleshores, d'ençà, cada vespre s'estava una estona al portal mirant la muntanya. Espera que espera, enyora que enyora. Entre llàgrima i llàgrima, em va confessar que s'assemblava com una gota a una altra gota d'aigua, totes dues de la mateixa font, a en Miquel, el petit, que era una mena d'àngel. Em tocava treballar molt. No donava l'abast, arrencar patates, cavar la terra de l'hort i regar-lo. Ho fas molt bé. I vaig explicar la història del camp de clavells. Havia de dur els coves de la roba a tocar dels estenedors, netejar l'estable, els galliners, el colomar, les gàbies dels conills, donar el pinso al cavall, que era vell i tenia una nafra a l'anca esquerra sempre coberta de mosques. Havia de rentar els plats, matar les gallines i els pollastres i fer llenya i ben apilar-la per quan vinguessin els freds grossos. L'única cosa que la masovera no em manava de fer era recollir els ous, perquè, m'ho va dir ben clar, tenia por que me'ls begués com se'ls bevia en Miquelet, que en xuclava tants com podia d'una tirada i si volien menjar truita havien d'anar-ne a comprar la masia de més avall i cada truita els costava 40 ous. El masover passava la vida al poble encastat en un banc de la taverna, juga que jugaràs a cartes. El gos s'anava acostant a la masia. Si veia el masover és que ni el mirava, ensenyava les dents i se li erissaven els pèls del llom. Jo sempre li duia menjar en aquell marge de la primera vegada i ell ja m'hi esperava. Quan havia menjat, s'asseia ben acostat a mi i tots dos miràvem la lluna. El tenia sempre al meu darrere, no em deixava mai sol. Era la meva gran companyia i ens estimàvem. Em sentia espiat per les bessones. La que havia nascut primer es deia Teresina. La que havia nascut última es deia Camineta. Es veu que al moment de néixer havia fet anar les cames com si volgués caminar. La Teresina em va explicar que el seu pare havia baldat el gos perquè havia robat un tros de pernil i no hi havia res que l'enfuriés més tant com els lladres. Però el tall de pernil l'havien agafat elles i quan el seu pare s'havia adonat que el tros de pernil faltava, havien carregat el mort al gos. I així no les havia baldades a elles. Es van posar a riure com si s'haguessin acabat de tornar boges. Honorable consellera, sisplau, gràcies. Bé, en comptes de continuar amb el text, com que ja és l'última lectura i tinc el privilegi de fer-la jo mateixa, llegiré el final de tot de quanta guerra. Em va costar de posar-me a caminar. Deixava enrere amb el bosc encès molta vida cremada. Tornaria a casa a treballar al camp de clavells amb l'aigua que lliscava pels regarons,
amb el soroll dels trens a la nit, amb el roser de roses grogues que s'emparrava fins al terrat. Tornaria diferent. Havia vist la mort de la vora, o el mal. Una gran tristesa, com una mà molt dura, m'estrenyia el cor. On era casa? Encara tenia casa? I tornaria carregat amb muntanyes de records de tota la gent que havia conegut, que havia nascut i que havia viscut perquè jo la pogués conèixer i que envoltaria tot al llarg del camí. Tants ulls dolços, tants ulls tristos, tants ulls sorpresos, tants ulls desesperats. S'esborraria el record del mal o el duria sempre en mi com una malaltia de l'ànima? La carretera era ampla. El camí de casa l'hauria de buscar, no sabia on era. Vell com el món. Pensava en tot el que acabava de veure i que no era enlloc. Ni àngels ni morts acostant-se a buscar la seva pau en l'acabament d'aquella nit. Només jo i la febre, mentre el sol començava a pujar cel amunt, com cada dia, com sempre. Moltes gràcies. I bon dia de Sant Jordi. I quants records!